Benvinguts i benvingudes a l'IES Clara Campoamor. Ja que enguany, per causa de les extraordinàries circumstàncies en què ens trobem, no podem celebrar el dia de portes obertes, us anem a ensenyar l'institut amb un vídeo. En aquesta breu exposició intentarem transmetre-vos l'esperit del centre i de la seva comunitat educativa. En el número 1 del carrer Rigoberta Menchú d'Alaquàs es troba l'IES Clara Campoamor, un centre educatiu on es fa ensenyament públic i de qualitat, mitjançant un aprenentatge vivenciat i actiu que forma ciutadans i ciutadanes amb valors, espírit crític i mires al futur. El Clara va obrir les seues portes l'any 2000 i des d'aleshores la nostra comunitat educativa no ha parat de créixer. El nostre centre disposa d'aules amb equips de videoprojecció i algunes amb pissarra digital tàctil, laboratoris de física, química i biologia, tallers de tecnologia, aules de música, plàstica i informàtica, gimnàs cobert, pistes esportives, trinquet i frontó. A més, tenim altres espais polivalents i dinàmics que ens permeten cobrir altres aspectes de la nostra comunitat educativa, com són la biblioteca, que disposa de dues zones, una d'estudi i una altra multimèdia. A més del préstec de llibres, es fan activitats d'animació lectora, foment de la lectura i gamificacions. La sala d'usos múltiples per a reunions, xerrades, projeccions i altres activitats complementàries multitudinàries. L'hort escolar, del qual té cura l'alumnat de PEMAR, on desenvolupa competències més pràctiques i de relació amb el medi ambient. L'aula jardí, espai verd i obert que permet posar en pràctica metodologies innovadores, la cafeteria i la possibilitat d'usar taquilles. Ara mateix s'imparteixen en educació secundària obligatòria 4 grups de primer de l'ESO que treballen seguint la metodologia de codocència, on s'integren matèries per àmbits, amb 2 membres del professorat dins l'aula, afavorint l'atenció inclusiva de l'alumnat i la posada en pràctica de noves metodologies innovadores. 3 grups de segon, on també segueix la metodologia de la codocència, i un grup amb el programa d'aula compartida, PAC. Aquest programa combina les activitats lectives amb tallers o altres activitats pràctiques per a l'aproximació al món laboral. 3 grups de tercer d'ESO i un grup per al programa per a la millora de l'aprenentatge i el rendiment, PEMAR, on es treballa per àmbits d'aprenentatge per atendre la diversitat educativa i facilitar que tot l'alumnat adquirisca els objectius i competències pròpies del nivell. 2 grups de quart i un grup amb el programa de reforç de quart, PR4, que atén a la diversitat i té com a finalitat que tot l'alumnat aconseguisca el títol de graduat en educació secundària obligatòria. Pel que fa al batxillerat, es poden cursar 2 modalitats, la d'Humanitats i Ciències Socials i la de Ciències i Tecnologia. També s'imparteix un cicle formatiu de comerç en les modalitats de formació professional bàsica i cicle mitjà de comerç i màrqueting, que donen accés a cicles superiors diversos i amb bones eixides professionals. Des de l'IES Clara Campoamor som conscients dels nous reptes a què s'enfrontarà el nostre alumnat en el futur i per això intentem que la seva formació acadèmica siga el més completa possible. Des del curs 2011-2012 formem part de la xarxa de centres plurilingües i el nostre alumnat cursa Tecnologia i Educació Plàstica en anglès. A més, optatives com l'anglès oral, els auxiliars de conversa i la col·laboració del voluntariat europeu que gestiona l'Ajuntament faciliten la conversa i l'aprenentatge oral dels idiomes estrangers. Participem en totes les expressions del programa europeu Erasmus, tant en el K1, adreçat al professorat, el K2, intercanvi d'alumnat, i el K3, de col·laboració amb el Ministeri d'Educació. La formació personal, convivencial i en valors basteixen la nostra identitat com a centre. En aquest sentit, la Cooperativa de Persones de Confiança és un projecte d'aprenentatge-servei molt estimat i amb una gran repercussió en la comunitat. Valorem la convivència com un dels aspectes més importants de la nostra acció educativa. És per això que les tutories són molt actives i participatives a través de la Junta de Delegats i Delegades. A més, apostem per la mediació
com a mètode per a la resolució de conflictes entre iguals i formem alumnat, pares, mares i professorat mediador. I també portem endavant el programa Tàndem, on l'alumnat de tercer d'ESO s'agermana amb l'alumnat de primer per ajudar-los durant el seu pas pel centre. Altra aposta que fem per l'educació en valors és l'optativa d'igualtat de gènere a tercer d'ESO, així com les celebracions d'efemèrides com el Dia del Llibre, Dia contra la Violència de Gènere, el Dia contra el Tràfic de Persones, el Dia Solidari o el Dia de la Dona, entre altres. Fem del pati un lloc actiu i coeducatiu, amb lligues esportives i clubs de pati, associacions d'alumnat de diferents nivells amb una afició comuna. Tota aquesta oferta es veu complementada per les activitats complementàries extraescolars que ofereix el centre i per les metodologies pràctiques i innovadores que apliquem i que fan que l'aprenentatge per a l'alumnat siga vivencial. L'alumnat del centre ha sigut premiat en diversos certàmens al llarg de l'últim any. Però tot això no seria possible sense la participació de tota la comunitat educativa. Les famílies, molt implicades a través de l'AMPA i la participació al Consell Escolar, cosa que contribueix al bon ambient de treball i a l'aprenentatge. La col·laboració d'antigues i antics alumnes que ens ajuden en totes les iniciatives del centre. I, com no, el professorat, implicat en el creixement personal i acadèmic del nostre alumnat i en contínua formació per a fer-ho amb el rigor i la professionalitat que es caracteritza. Si vols conèixer més coses sobre el Clara, pots trobar-nos al telèfon, la pàgina web, l'aula virtual Aules, el web Família i el Twitter.